I aquesta solidaritat, per exemple, també l'estem veient en altres punts. En Alfafar, precisament un punt de recollida de medicaments. Allà està el nostre company Josep Rodríguez. Josep, endavant. El moviment ha començat en les últimes hores en esta zona d'Alfafar, la més afectada per la Dana, al barri d'Orba i dels Alfalars i on el veïnat. I este és un missatge que ens han volgut transmetre d'una manera molt consistent i molt contundent. Assegura que no ha vist fins avui cap tipus de vehicle d'emergències, ni de la Guàrdia Civil, ni de la policia, ni de tampoc dels serveis municipals. L'activitat ha començat fa una estona. Ja hem vist vehicles de bombers, hem vist grues retirant vehicles i també el veïnat autogestionant-se per a netejar de la manera com podia les places i els carrers, alguns amb graneres, altres amb pales i alguns fins i tot amb pales d'estes com si foren de joguet menudetes perquè no tenien res més a l'abast per poder fer-ho. Una informació important, una novetat també de les últimes hores, s'han establert així al costat 2 punts per a arreplegar i per a repartir tant medicaments com aigua i aliments. Estan a la plaça Alcosa, al centre de gent major i al centre social, i la gent pot vindre a arreplegar aquelles medicines que tinguin necessitat. També aquells que puguen fer donacions estan situats així. La feina ha començat en les últimes hores i encara en queda moltíssima per fer, i un bon exemple és este carrer on ens trobem, on en alguns punts hi ha fins a 3 fileres de cotxes amuntegats, i aquesta és una escena que es repeteix en altres carrers dels voltants, on en alguns casos fins i tot es taponen les finques i la gent pràcticament no ha pogut eixir de casa des de dimarts. Aquesta és l'última hora des d'Alfafar, des de la zona més afectada per la Dana Alfafar, on el veïnat assegura haver-se sentit en les últimes hores desemparat. És el silenci d'una ferralla que desperta per tercer dia al mateix punt on l'aigua la va deixar a Alfafar. Arribem amb les primeres llums del dia i trobem fang i mirades perdudes. Andrés viu fa 3 dies amb uns veïns. Es solo que quería ir yo al ayuntamiento para preguntar allí, porque yo no voy a estar toda la vida viviendo con estas personas, y esto va para semanas, si no en meses, porque esto es un desastre total. A este barri molts carrers són intransitables, en altres s'amunteguen mobles i les parets que els albergaven, i les converses només parlen de desamparament. Aparte de las pérdidas humanas que hemos tenido también, las pérdidas materiales, necesitamos ayuda, o sea, alguien que venga, ejército, quien sea. Esto, nosotros solos no podemos, necesitamos ayuda. Por favor. Anoche pasaron la noche en la casa durmiendo con el colchón mojado, y mi madre, que tiene Alzheimer, mi padre demencia senil, pues la mujer que se quería levantar a orinar, digo, me aquí en el suelo porque esto ya has visto lo que es, barro todo y mierda, ¿no? Li s'han portat perquè no tenien de res i està tot molt mal. No hi ha menjar, no hi ha per a veure. Si vas a València tens que estar 2 hores caminant, i allà als supermercats no hi ha quasi de res tampoc, i no tenim prou ajuda ni de serveis públics, tipus policía, militares, es que no hay prou bomberos. No ha venido nadie de Alfafar, aunque sea a decirnos, oye, pues estamos dando comida aquí y acá. Es porque viene un vecino y dice, oye, que están dando agua en el Ayuntamiento de Massanassa, y vamos para allá. La tranquil·litat del barri desolat només la trenquen les fileres de voluntaris que arriben caminant amb utensilis de neteja des de totes les direccions. Volen posar-se a la faena allà. Venía de forma muy orgánica, un grupo de amigos, quizás que un poco sin protocolo, pero todo desde la voluntad e intentando no interferir con el trabajo de los cuerpos oficiales. Eso es lo principal. Y nos están trayendo la gente solidaria, nos está trayendo hasta desde Alboraya. Estoy esperando 2 camiones de Murcia, o sea que estamos desbordados. Yo he llamado a la delegación de gobierno, he llamado al 112, también me han dicho que van a traer. Els tractors entren en escena un poc més tard. Estos 3 bombers de Madrid retiren cotxes. Alfafar lluita contra l'odissea. Esta farmàcia al carrer és fruit del moviment ciutadà. La medicación que tenemos es para urgencias en este momento. También les pido, por favor, necesitamos antibióticos, pañales, compresas, comida de bebé, todo lo que nos puedan ayudar. Necesitamos gente que venga a ayudar a limpiar las calles, a ayudar a la gente mayor, que en este barrio está lleno de gente mayor con enfermedades crónicas que no pueden salir de casa, a ayudarles a limpiar los pisos. Solucions d'urgència a contrarrellotge perquè les altres ferides veurem quan es poden començar a tancar. Recordem que estem així a Catarroja, este poble de